La Júlia Aubà és una cantant solista de Mataró, jove de 20 anys que canta com a hobby fins ara. Porta cantant des dels 8 anys i 5 anys fent classes de cant. Ara és cantant solista. És representant del Maresme i finalista del concurs Objectiu Paqui, que s'emetia per la xarxa audiovisuals local. Amb només 14 posts, la segueixen més de 1.200 perfils a Instagram i atenció, perquè ja té club de fans oficial. Avui passa pel tic-tac de Ràdio Argentona la mataronina Júlia Aubà. Molt bon dia, Júlia. Bon dia. Com anem? Molt bé, gràcies per convidar-me. Escolta, com ho portes això de tenir ja un club de fans oficial? Jo encara no m'ho crec, és molt fort. És que si busquem a Instagram Júlia Aubà surt club de fans oficial, no? I dic, carai, si en 20 anys ja tens un club de fans oficial, què tindràs quan ja ho petis? Jo és que surten uns quants, per això hi ha un oficial, perquè hi ha alguns que no són oficials, una bogeria. Júlia, moltes gràcies per passar pel tic-tac. Havies de venir en persona, però vaja, al final, a última hora, et fem la trucada, així que no pateixis, perquè de cara al setembre tornarem a convidar, a veure si pots passar pels estudis de la ràdio. Perfecte, al setembre ja tindré el carnet. Vinga, perfecte, doncs ja està. Primer de tot, el Consell Comarcal del Maresme, en col·laboració amb els ajuntaments, ofereix el mapa de joves artistes de la comarca per donar a conèixer i fer visible el talent creatiu jove de la comarca. Tots aquells que tinguin entre 16 i 35 anys s'hi poden adherir. Per què t'hi vas inscriure i què et sembla aquesta eina, Júlia? Doncs mira, jo sincerament no coneixia i em va sortir un dia per les xarxes socials i em va semblar molt interessant perquè, clar, el que volen els artistes emergents és buscar bolos, cantar, encara que no cobris, vull dir, jo gaudeixo molt la música i estic oberta a tot tipus d'experiència musical i si em diuen cantar en un restaurant, en un museu, al carrer, jo dic que sí a tot. I vaig dir, m'apunto a veure si algú em troba i vaig anar fent cosetes. Molt bé. I aquí és on et vam trobar, et vam seguir a través d'Instagram i després gratant ja hem vist que portes un temps presentant-te en concursos i fins i tot quedant finalistes, ara en parlarem de tot plegat, però per conèixer una mica de més a prop a la Júlia, quin és el moment, no, l'experiència que et porta a decidir que vols seguir una carrera musical? Doncs el primer cop que vaig cantar amb un públic, sense comptar la meva família i amics, va ser a la Sala Clap de Mataró, fa uns 5-6 anys ja. Va ser, en aquell moment vaig dir, la meva vida ha de ser sobre un escenari. Som-hi. Quin paper juga la música en el teu dia a dia? El què, perdona? Quin paper juga la música en el teu dia a dia? És que la meva vida, m'encantaria dedicar-m'hi 100% i viure d'ella, que és molt difícil, com ja tots sabem, però per això estic lluitant cada dia i no paro. Encara que a vegades hi hagi males ratxes, s'ha de seguir perquè després de molts no, tens el sí. Has d'anar trucant portes fins que alguna te l'obre, no? I tant, has de ser molt pesada. Pel que fa al teu procés creatiu de composar cançons, com transformes la inspiració, les idees o els sentiments en música, en lletres? Doncs jo, sincerament, pensava que no podia escriure, perquè un dia m'hi vaig posar i vaig dir, jo no sé composar cançons. Però això va canviar amb la meva segona cançó, In the Rain. Sí. Un dia vaig tenir un mal dia, vaig començar a escriure pensaments en anglès, perquè abans escrivia cançons en anglès, i anar provant, i em vaig adonar, dic, ostres, em sembla que sí, que sé escriure cançons. No sé, depèn, algun dia que em ve així com el venazo, com la inspiració, agafar la llibreta i deixar-ho anar tot. Clar, tu ho expliques així, sembla molt fàcil fer cançons, jo ho trobo dificilíssim. Una mica, sí. I a més també quan t'has de despullar emocionalment, que tampoc és gens fàcil. Correcte, sí. Hi ha algun missatge o emoció que t'agradi transmetre a través de la música? M'agrada molt la tristesa. La tristesa, molt bé. Sí, perquè vulguis o no, si la cançó és trista, la veu ho reflecta. No sé, m'agrada molt cantar cançons tristes perquè ja es nota una mica, no sé, al fer la cara de pena ja es nota a la veu, en plan, estàs a punt de plorar. Sona molt
molt melòdic, transmet. Sí, en el món de la música passa una cosa molt curiosa, que ens agraden molt les cançons, és a dir, les cançons romàntiques que parlen de desamor. Vull dir, són, no? Quan el desamor és també una mica més trist, no? Ens agraden aquest tipus de cançons. Sí, no sé què ens passa, però sí. És allò, que bona que és, i parla d'un desamor, dius, ostres. Amb tants gèneres musicals, Júlia, amb quin registre et sents més identificada? Amb les balades i el pop musical. El que passa és que m'agradaria molt provar tots els estils musicals. Jo m'agradaria que em coneguessin com Júlia Obà, la cantant que canta de tot. Que canta de tot? Sí, vull que la gent digui, em ve de gust pop, doncs vaig escoltar Júlia Obà. Em ve de gust rock, vaig escoltar Júlia Obà. Reggaeton, tot, ho vull provar tot, vull donar un tast. Bé, tens 20 anys, t'estàs formant amb música, amb cant, i suposo que al final també el teu segell l'aniràs trobant, no?, mica en mica? Sí, anem investigant i amb el que m'agradi més, pues, m'hi quedo. De les teves cançons que ja es poden escoltar a Spotify, estem escoltant una d'elles, de la que has mencionat, In the Rain. Totes són en anglès, com has dit, tret la que tens amb els excompanys del concurs, doncs que ara en parlarem. És l'estil que més et representa, no? Doncs és la que et sents més còmode. Sí, és a dir, a mi no sé per què, però en anglès m'expresso millor. I jo no tenia pensat fer cançons en català, però després del meu pas pel programa Objectiu Paqui, tinc claríssim que vull fer català i català. No deixaré de banda tampoc l'anglès, però una mica de tot, però català segur. Tot i que hi ha baladetes, però hi ha una cançó que es diu Darling, que és poder una miqueta més animadeta, no? Sí, el meu debut. De què ens parla aquesta cançó? Aquesta cançó, bueno, és molt maca, i molt animada, però la lletra té també un significat una mica més... Tristot. Sí, encara que no ho sembla. Ja. És bàsicament algú que està esperant el seu amor a casa, que no arriba i està esperant, i al final se n'adona que no cal, o sigui, no em cal esperar, puc ser feliç jo sola. I fiestote. Molt bé, molt bé. Com ho portes, això, que et parin pels carrers de Mataró per demanar-te una foto? A veure, bueno, poca broma. M'ha passat i m'han donat algun autògraf també, però clar, d'aquella manera, vull dir, no com una famosa, però clar, la gent que em reconeix, l'altre dia vaig anar a València i em van reconèixer. Carai. Sí, no sé, bueno, la meva ment no acaba com de processar. D'assimilar-ho, no? Sí, però jo molt contenta, vull dir, jo sempre... Ahir em va escriure una dona dient que em volia parar amb la seva filla, però que no ho va fer, i jo en plan, que per mi encantadíssima, saps? Vull dir, jo m'encanta saludar la gent, que no tinguin... que no els hi faci cosa ni res, a mi m'encanta. Doncs vinga, si et veig pels carrers de Mataró et saludaré. Com a jove que ets, com utilitzes les xarxes socials i altres plataformes online per connectar amb els teus seguidors i promocionar la teva música? Pues, bàsicament, sobretot a TikTok, faig servir molt TikTok, ja que és una aplicació que si tens sort amb l'algoritme i saps més o menys el que busca la gent, pots aconseguir visites. De fet, allà és la meva xarxa social amb més seguidors, tinc 6.000 i pico. Déu-n'hi-do. Sí, i vaig fent, vull dir, el que a la gent li agrada, doncs pujo covers cantant, ara estic fent covers d'Eurovision, que està bastant famós, i jo sóc molt fan. Vull dir, tampoc pujaré coses que no m'agraden, jo pujo coses que agrada a la gent, però que també m'agraden a mi. Clar. Suposo que també es transmet millor, no? Una cosa que t'agrada, que no... Una cosa que no t'agrada. Això es nota. Anem al concurs Objectiu Paqui. Explica'ns, per aquells que ens escoltin i no sàpiguen què és, en què consisteix aquest concurs, què és? Doncs Objectiu Paqui és el primer concurs talent show en català i de la tele Cardedeu, que és la primera televisió en català també. I, jo vaig participar en aquesta tercera edició i he arribat a ser finalista. És a dir, aquest concurs buscava les millors veus de cada comarca, llavors d'aquestes veus en triaven 10 i jo n'he sigut una d'aquestes 10 concursants.
Primer talent show en català, per tant, abans que existís Eufòria, existia això? Sí, exacte. Ves quina cosa, que anem descobrint. Sembla que tot acabi amb Eufòria i abans doncs, ja existeix aquest concurs d'Objectiu Paqui. Per tant, ets representant comarcal d'aquí al Maresme. I si no vaig errat, crec que vas coincidir amb una altra veu que també ha passat pel programa, la Marina Canet. Sí. Vas disputar amb ella una plaça, no? Ser la representant comarcal. Sí, de fet, ella era la substituta, bueno, suplent, no sé com es diu. Sí. Sí, vaig quedar jo primera i ella... Va quedar segona. Va quedar ja... Sí. Us coneixeu abans amb la Marina? No, sí, em sonava i me la vaig trobar allà i li dic, ets la Marina Canet? I em diu, sí, i diu, tu també em sones. Per què t'hi vas presentar en aquest concurs? Jo, seré sincera, com m'hi vull dedicar a això, i els talent shows, els concursos, són l'eina més fàcil per donar-te a conèixer, i vulguis o no, aprens molt musicalment i personalment. Llavors jo, tot el que sigui concurs musical, jo m'hi apunto. Clar que sí. I com va ser la teva primera impressió quan arribes a un programa com aquest? Perquè estem parlant d'un talent show, però no deixa de ser un programa de televisió amb tota la pressió que significa estar en directe en un plató de televisió en el que qualsevol errada queda en evidència, no? Com ho vas portar tot plegat? Doncs, clar, vulguis o no, la Júlia d'abans del programa i la d'ara són molt diferents, hi ha hagut un canvi brutal. Me'n recordo a la primera gala que vaig fer el Per què he plorat, en l'estar allà a l'escenari i sentir pel pinganillo 3, 2, 1, uf, és que sempre ho recordaré. I ara aquesta cançó, la primera cançó que vaig fer el programa, és molt especial per mi. I em diuen, la Júlia Ogà, la de Per què he plorat. Molts nervis, però he pres molt i ha sigut la millor experiència de la meva vida. I com et vas sentir cantar en català? Pues, clar, era com, ostres, el que se'm dona millor és l'anglès i m'han fet cantar en català. Uau! No estava molt segura al principi, però al final vaig quedar molt orgullosa de la meva actuació. Com te la vas preparar? Doncs, gràcies a Déu ja me la coneixia, vull dir, ja la coneixia, practicant a casa a tope durant 2 setmanes i mirant actuacions de l'Helena Gadel i l'Àngels Gunyalons. Perquè vas escollir una cançó francesa a la final? Sí. Perquè òpera. Una òpera. Per què la vas escollir, aquesta? La vaig descobrir fa poc i em va flipar la veu d'aquest cantant, el Dimash, que es veu que hi ha gent que diu que és la persona que té la veu més maca del món. Vaig estar investigant i vaig dir, Dios, m'agrada molt, ja que he arribat a la final, vull dir, no m'importava gaire guanyar, l'important era, no sé, he arribat al final, he pogut cantar tot el que es podia cantar, vaig a fer alguna que vull gaudir. El que passa és que me la van fer cantar i un minut abans estava plorant, llavors, van passar moltes coses a l'actuació, però m'ho vaig passar molt bé i ho vaig gaudir molt. He pogut veure el vídeo a través d'internet i mira, vull posar la part final en el que reps una gran ovació. És això. Una ovació que dura molts segons. Emocions a flor de pell en aquell moment, suposo. Sí, vull dir, tenia a la meva família, els meus amics, companys, equip tècnic, sentats al terra i tot, vull dir, va ser molt familiar i ja no sentia aquella pressió de, si ho faig malament m'elimina, no, és que va ser no m'he sentit tan lliure. Et presentes a aquest concurs, Operació Paqui. Quin és el premi de guanyar aquest concurs? Doncs cantar a la Festa Major de Cardedeu, que és la tele que fa el programa, i 3 singles amb la discogràfica de Crea Music. Per fer cançons, suposo. És a dir, per tenir un recolzament en singles. Sí. D'acord. Què és el que més et va agradar d'aquesta experiència, Júlia? Doncs estar a la Masia, dormir amb els meus companys
estar a la llar de foc, sopar junts, tota la convivència. Això més a nivell personal, a nivell musical, les gales, és que increïble, ens venia equip tècnic dient-nos el pic més alt d'audiència ha sigut de 180.000 espectadors, i et quedaves com, què? M'han vist 180.000 persones, era com el fet de, els caps de setmana estic en una bombolla. Després, durant la setmana, tornes a la vida normal, però els caps de setmana era com, jo em sentia com un àngel. I el que menys et va agradar o el que et va costar més d'adaptar-te, què va ser? Doncs a la gala 3, que era la gala del repte, et triaven la cançó ells, i més o menys ja miraven què et costava més o què podia ser un repte per tu, i la cançó que em va tocar, bueno, que em van salvar, en teoria els va agradar al jurat, però jo em va costar molt, ho vaig passar molt malament, vaig plorar molt durant els assajos, perquè no acabava de sentir-me, no sé, no era el meu estil, no veia, bueno, pensava que m'eliminarien, i a la gala 3 va ser quan ho vaig passar pitjor, però després vaig fer el duo amb la Marta i vaig ser salvada pel jurat i ja se'm va passar. Un s'hi presenta per provar, però amb l'objectiu de guanyar, no ens enganyem. Clar, tu t'hi presentes i veus que a mesura que van passant les gales vas passant, no?, fins que arribes a la final. Tu anaves creient, això? Jo tenia una esperança perquè tothom, moltíssima gent tenia com 2 persones en ment de qui guanyaria i jo era una d'elles, era com, bueno, si la gent ho diu serà per alguna cosa, potser sí. Però en el moment que estàs allà, jo és que jo només volia passar a cantar totes les cançons i ja està. Vull dir... Moltes emocions. Suposo que el programa t'ha servit per adonar-te que vols fer això, no? Vols fer música. I tant, sí, m'ho ha deixat encara més clar. I Vola és el tema que estem escoltant, és el tema conjunt amb altres participants. Seria la similitud de Mi música es tu voz de la primera edició d'Operación Triunfo? No? Sí. Seria una mica això, no? L'himne del concurs dels participants. Vola, com la vau escriure? Com es va treballar aquesta cançó, que per cert és molt xula? Gràcies. Pues, la va escriure la directora del programa junt amb el Ramon de Crea Music i ens la va posar sobre la taula el primer cap de setmana i nosaltres li vam afegir alguna altra lletra, la vam modificar una mica perquè la sentíssim tots. I així va quedar, vull dir, la lletra parla bàsicament de la família que hem format. Perfecte, és molt xula, la veritat, la podeu recuperar bé, escoltar a través de Spotify, per exemple, no sé si està en altres plataformes, però es pot escoltar a través de Spotify. Per cert, el passat 15 de juliol, tu i els excompanys o companys del concurs vau oferir el concert a Cardedeu, oi? Sí. I què? Sí. Què tal? Com va anar? Molt bé, va ser brutal. Hi havia moltíssima gent i va sortir tot. Vamos, va ser brutal. Suposo que és el moment de deixar-vos anar, no? Aneu una mica sense pressió, aneu a gaudir. Exacte, sí, hi havia aquest canvi, aquesta diferència. Tot i que hi ha aquella pressió, no?, de fer-ho bé, però és allò, és més un divertimento, no? Va, vinga, anem allà i a passar-ho bé. Sí, vull dir, per exemple, jo estic més còmode cantant cançons balades. Sí? Però com era concert, dic, doncs mira, de les 7 cançons que faig, 6 seran ballant. Vull dir, jo volia anar a passar-m'ho bé. Molt bé, suposo que ho vas aconseguir, no? Sí, i tant, sí. Encara sobre concursos, Júlia, i per anar acabant, crec que també t'has presentat als càstings d'Operación Triunfo i hi ha hagut força polèmica o enrenou a través de les xarxes. He pogut veure alguna cosa, perquè no has passat a les següents fases. Tothom volia que passessis, però em sembla que al final no ha estat així. Explica'm una mica com ha anat tot plegat. Doncs sí, a la fase 1, jo era passe prime i amb la Noemí, la directora, em va passar a la segona fase. El que passa és que va haver algun problema amb l'equip tècnic, que es van equivocar donant-nos una informació i junt amb això i la Noemí em va dir que cantés cançons en castellà, havia d'escollir en 5 minuts les cançons ja pel dia següent, la pressió, els nervis. Entre tot això vaig escollir bastant malament les cançons i no em sento orgullosa de les cançons que vaig fer,
I jo crec que això jugava un paper bastant important. I bueno, la fase 2 no em van agafar, però el que dius, he rebut una de missatges i una de suport, que vamos, jo només amb això ja estic... Que injust, no? Que injust és, que Júlia havia de passar, posant a tots a parir... Sí, però que et dic, ara la gent em reconeix també per la del Passe Prime de Operació Triunfo. La Passe Prime, per què? Perquè hi ha molt poca gent que té Passe Prime, menys de l'1% de tota Espanya, i em reconeixen per això, i pel càsting. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Escolta, i com és tenir a la gran Noemí Galera cara a cara? Pues jo penso que seria com més xoqueant, en plan, ostres, però la veritat és que és bastant... Propera, no? Maca, vull dir, sí, és molt maca, i em vaig sentir bastant còmoda. Mentre cantava em somreia i era com, oi, que guai. Doncs vinga, una experiència més que t'emportes. No sé si t'has presentat en més concursos d'aquest estil. Sí, Eufòria, La Voz, Got Talent, una mica de tot. I de moment no sé si la cosa avança o no hi ha hagut sort. No hi ha hagut sort, sempre ha sigut nous, el primer sí ha sigut Objectiu Paqui, però bueno, seguim. Bueno, ja tens el currículum finalista d'Objectiu Paqui i mira, mai se sap, per exemple, em ve al cap Edu Esteve de la primera edició d'Eufòria, que també es va presentar i va entrar en la fase prèvia d'Operació Triunfo, es va cancel·lar i al final crec que també ha fet un bon paper, no?, en el pas d'Eufòria. Vull dir que és una cosa que això mai se sap i les oportunitats estan per descobrir-les. Per anar acabant, Júlia, l'estiu és una d'aquelles èpoques de l'any en què la música, festivals o concerts ens refresquen les caloroses jornades de l'estiu. Tens bolos per aquest estiu, en aquest sentit? Sí, n'he tingut i en tindré, sí. On et podrem veure properament? Doncs en setembre em podreu veure al pati de l'Associació de les Esmandies, que fem uns vermuts així d'estiu, a la fresca, i deixa'm veure el calendari. El calendari que el tenim aquí ja tancant cosetes, no? Suposo, Júlia? Sí, també em presentaré al Mares Music, al Maresme Sound, cantaré en alguns xiringuitos, sí, en algun restaurant també de Mataró, Rips and Blues. Molt bé, d'acord, sí, molt bé. Ho vaig informant, sobretot al meu Instagram. Perfecte. Vaig posant-ho sempre allà. Doncs vinga, a seguir-te, ja estar informats d'on et podrem veure. Com sempre, per acabar, tinc la mala costum de fer-vos escollir entre les vostres cançons, tot i que encara no tens un EP o un disc físic o un disc sencer. Sí que tens alguns singles. A part del Vola, amb quina dels tres temes teus escolliries? Doncs jo diria l'últim, You Are The One. You Are The One. De què ens parla aquesta? Aquesta és d'amor. Aquesta és d'amor. Sí, molt bé. És única. Parla de que tu ets l'indicat per mi. Doncs vinga, ens quedem amb aquesta. You Are The One. Júlia Obà, moltes gràcies per passar pel tic-tac de Ràdio Argentona. Felicitats per l'èxit que estàs aconseguint. I res, de cara a la propera temporada no t'escapes i esperem tenir-te aquí i cantar-nos alguna cosa en directe. I tant. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Una abraçada, que vagi bé. Bon estiu. Igualment.